TV3 presenta... Déu vos guard, bona nit a tothom. Em dic Jaume Fígols i he vingut expressament des de la península fins aquí, a ses illes, per tal de... Bé, la veritat és que m'han cridat a la direcció d'aquest programa per veure si podia donar un cop de mà, perquè es veu que els nivells d'audiència no acaben d'arrencar. O sigui, funciona, però l'audiència en aquests moments es troba... Això m'ho va dir el Manel. El Manel em va dir, vine, dona'ns un cop de mà, que l'audiència la tenim per terra. No sé, fes alguna cosa, crida l'atenció, vine... Dic molt fàcil, he entrat per aquesta fantàstica cortina que teniu, el plató l'he trobat correcte, potser fins i tot massa gran, i el públic ben situat, poc però ben situat. Llavors, només entrar m'he donat compte que l'audiència estava per terra i he dit, no passa res, l'agafem i intentem pujar-la. Però no fins aquí no, l'audiència d'aquest programa ha de créixer, ha de pujar. Hem de fer créixer l'audiència fins aquí dalt. Per tant, primera prova aconseguida, tenim l'audiència al capdamunt. Llavors es tracta de cridar l'atenció. Això és més senzill del que sembla. O sigui, tu vas a la porta i crides l'atenció. Atenció! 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 Ja està. Hem cridat l'atenció i hem pujat l'audiència. A partir d'aquí, doncs, no sé, jo treballo a la ràdio des de fa molts anys. I el tema de la ràdio és un lloc on s'ha de vocalitzar molt bé, s'ha d'expressar bé el que hom vol dir. O sigui, no val anar amb la boca plena. Per exemple, només a entrar a la ràdio em vaig trobar... He treballat en publicitat, és veritat. Em vaig trobar un senyor que va venir i es volia vendre una casa. Una casa amb un petit hortet. Vaig fer l'anunci i un cop va estar redactat l'anunci, doncs per la ràdio va sortir atenció, es ven casa amb mort. Al cap de 2 minuts tenia els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil a casa fent una inspecció perquè es pensaven que hi havia un difunt. Clar, es ven casa amb mort. Amb mort. T'ho pilleu o no? Amb mort. És impossible dir-ho d'una altra manera, però has d'anar en compte de la manera que vocalitzes. O aquell cotxe que van treure els de l'Opel fa uns anys i em van donar els catàlegs directament per traduir i posava Nuevo Opel Corsa, un cotxe diseñado para disfrutar. Jo ho vaig traduir directament i, clar, per la ràdio va sortir Nou Opel Corsa, un cotxe dissenyat per gaudir. Al cap de 2 dies estava trucant la gent, diu, perdoni, aquest cotxe l'ha dissenyat el mateix que ha projectat la Sagrada Família? Clar, dissenyat per gaudir. Guillem, clar, molt fàcil. És que les coses, si s'expliquen, s'entenen. Per exemple, m'he trobat, doncs, aquí mateix, hi ha molta gent al públic, i els hi voldria dir que s'apartessin, no? Però hi ha diferents maneres de dir que s'apartin. Una és dir, si us plau, aparteu-vos que m'estorbeu. O sigui, que m'estorbeu, però clar, es pot malinterpretar això. Que em feu nosa és estorbar. Per tant, aparteu-vos que m'estorbeu. Pilleu el sentit de la frase. O una vegada que vaig anar a uns grans magatzems i em vaig descalçar i vaig entrar, doncs, amb els peus tal com venen al món. I clar, a la porta hi havia un cartell que deia no se admiten talones. I jo vaig entrar, doncs, descalç, perquè no... Però ells volien dir talones dels altres. Oi que m'enteneu? Clar, per tant, s'ha d'anar molt en compte en la manera de treballar, la manera de pronunciar les coses. I una altra. Un dia vaig amb un taxista. Anava amb un taxista i anàvem molt a poc, amb el cotxe conduint, molt a poc, i jo li dic, calent, vas, no? I es va pensar que li tirava els tejos. Calent, vas. Però havia d'haver expressat vas molt lent. No, calent, vas. Oi que m'enteneu? Bé, podria explicar moltes més coses, però penso que no cal. He pujat l'audiència, he cridat l'atenció, només em falta dir-vos, atenció al rodolí, adéu-siau i do.